Rap Ràdio presenta Món Verd amb Ivan Sunyer. Natura, medi ambient i sostenibilitat. Hola, què tal? Ja tornem a ser aquí. Bona setmana en aquest espai on divulguem tot allò que té a veure amb la cura del nostre planeta i on denunciem quan aquesta cura no es fa. No podríem fer-lo sense la inestimable ajuda, aquest programa el fem a dos, del doctor Ivan Sunyer des de Perugia. Ivan, com estàs? Hola, Laura, bon dia a tothom. Molt bé, per aquí en ganes de xerrar un ratet amb vosaltres. Vinga, doncs, avui ens ocupa una mica la part de la denúncia, perquè també tindrem espai per l'esperança, perquè parlarem com preparar-nos quan això doncs, torni a succeir. Ja fa 16 dies que va passar la Dana i va matar almenys 214 persones, va destrossar pobles sencers, ho hem vist. Un dels exemples, Ivan, és... Ara el que passa és com treballem, la manera per gestionar aquest perill climàtic. Em parlaves de Tarragona, què hem de fer? Com ho estem fent? Bé, lamentablement, a dia d'avui acabem de veure que les busquedes encara continuen i han trobat algun cos a l'Albufera perquè el riu va baixar molt fort, amb molta energia, i s'està ampliant la zona de búsqueda. I el que estem veient és que està arribant una altra Dana. S'estimava per a meitat setmana i a Almeria avui es veien inundacions i la gent de València ara sí està alertada per les autoritats en una actitud, en un èmfasis diferent a la que es va fer fa 16 dies. Per tant, hi ha en un respecte, una por de que pugui tornar a passar, perquè es cauria aigua sobre mullat. A més, el gran problema de les tuberies plenes de fang, que no poden drenar l'aigua, per tant, seria més val no veure i esperar que es desviï o que estos 15 dies de diferència hagin fet que l'aigua del Mediterrani s'hagi refredat una mica, per tant, l'energia que portaria la nova Dana i les noves tornades siguessin menors. Però sí, el que estem veient, que la humanitat aprenem a capsots, no? A cops. Un cop que passa la tragèdia. En aquest sentit, quan aprenem o intentem d'aprendre'n, el govern català va aprovar la implementació d'aquesta estratègia de protecció civil. En 2 anys tots els 947 municipis n'han de tenir i es destinaran 20 milions per fer-ho possible i en aquest sentit, l'Agència Catalana de l'Aigua també els han demanat quelcom, oi? És el tema que parlàvem abans de que passés la Dana, no? Les deficiències en quant al sistema d'alerta i de preavís que tenia la comunitat catalana, no? Que hi havia la meitat dels municipis que no havien encara actualitzat o inclús fet mai un pla d'emergència consensuat o coordinat en INUNCAT, en la protecció civil catalana. I després de l'avís, el president ja ha donat un ultimàtum o ha dit ara sí, han de ficar les mans en l'assumpte perquè estem vivint una nova realitat. Ens hem d'adaptar a la nova realitat climàtica i aquests events puntuals que pensem que són impossibles, que passa cada vegada és molt probable que siguin més freqüents i d'aquesta intensitat. Per tant, és moment d'adaptar-nos al canvi climàtic. És moment d'evitar més pèrdues de vides, perquè les pèrdues materials haguessin sigut difícils, no? Vist tot el que va ploure, però les vides humanes sí que es poden salvar. Sí. Bé, jo deia això, que l'Agència Catalana de l'Aigua se li ha encarregat que completi aquesta cartografia de zones inundables, la delimitació del domini públic hidràulic i també es tindran en compte els usos i edificacions existents, s'instarà a adoptar mesures per disminuir la vulnerabilitat, garantir l'autoprotecció, s'impulsaran accions pertinents perquè les administracions competents prenguin aquestes mesures en l'àmbit de les conques, és a dir, han començat, després de la desgràcia, com hem dit, a posar-se en marxa. Sí. Avui mateix, ahir ja va avisar que en molts dels càmpings de Catalunya estan en zones inundables, però n'hi ha càmpings, n'hi ha camps de futbol, n'hi ha piscines, inclús n'hi ha hospitals, n'hi ha escoles, que ara és massa tard, però el que sí que d'aquest moment, això és un punt d'inflexió, que esperem que se compleixi la normativa i no se pugui driblar la llei per casos d'excepcionalitat, perquè encara actualment hi ha edificacions que s'estan construint a zones inundables. I
Sí, és un moment de que se fico les coses més clares i que això s'eviti per al futur. En aquest sentit, és el que estàs dient. Hi ha obres que encara, ja ho comentaven fora micro, que hi ha zones que està planificat construir i que són inundables. Per exemple, tenim les 2.000 vivendes aprovades entre el riu Besòs i a la platja, al litoral català. Després, si pugem una mica cap a Biscaia, al País Basc, a la reserva de la biosfera d'Urdaibai, hi volen aixecar una nova seu del Guggenheim, i ho veiem, se'n feia ressò al Diario, que també un hotel a les ribes del Tajo quan passa per Toledo. És a dir, la llista és llarga. Com deies, també em deies que la bombolla immobiliària espanyola ha sigut la culpable del 30% de les infraestructures destruïdes. Sí, construir l'urbanisme descontrolat i per fer diners és el contrari de la sostenibilitat, no? De construir i que no se't destruïsqui en la següent riada, no? I el problema que tenim és que, molts dels polítics negacionistes que malauradament arriben al poder, se'ls hi ha l'oposició o molts moviments, inclús al mes d'octubre, al Parlament valencià, es va fer una proposta de llei per considerar el perill real, perquè tècnics i científics havien fet l'estudi de que València cada vegada sempre ha sigut, potser la zona del Llevant, més exposta a aquest tipus de pluges torrencials per dana. Però com que hi havia molta gent que l'estava venint vindre, més o menys perquè tu em vas preguntar com és que se't va ocorrir parlar del tema de les deficiències, perquè d'alguna manera tenia la sensació de que podia passar, perquè havia sigut un estiu calent, l'aigua cada vegada està més calenta, arriben molts restes d'huracans del Carib, i aquesta gent va aprovar fins a 3 vegades d'entrar una proposta de llei i sempre els mateixos, PP i Vox, lo van tombar perquè veuen que són coses que no són realistes. Però el que passa és que no entenen la realitat. I no només exacte, acostumen a ser els de dretes, els negacionistes, o a vegades també entenc aquella idea de voler minimitzar departaments que siguin sobrers, però clar, minimitzen alguns departaments que de sobrers no en tenen res. Sempre és la burocràcia i la butxaca. És que és això, per a ells donar espai o cabuda a lleis o escrits en què s'inclogui el perill de destrucció d'edificis per inundacions puntuals i extremes, no els hi va bé. Perquè si no, potser no podran recalificar prou territoris, no podran construir prou, no podran guanyar prou diners o es devaluarà el seu terreny. Per tant, hem de començar a triar i saber qui volem que ens governi, si el que volem és continuar fent bombolles o planificar millor l'urbanisme. És interessant el punt que has posat, no? Ells no volen parlar de i sí, no volem i sís. En aquest sentit, hi ha aquesta llei de simplificació administrativa impulsada pel PP, que ara està en tràmit parlamentari, però donaria via lliure a edificar en sòl rústic a Balears, i l'associació Terra Ferida, molt bon nom han trobat aquesta gent, Terra Ferida, ja ha assegurat que això podria afectar més de 570 parcel·les en zones inundables. És una situació que també passa a Espanya, a Múrcia, que és la regió espanyola amb més risc de zones anegables, i continua tenint moltes facilitats per edificar, tot i que el govern regional acusés la Confederació Hidrogràfica del Segura d'elaborar un mapa d'inundabilitat molt extensiu. Vostès no, estan dient que això pot passar en un espai molt gran. Bé, és que pot passar en un espai molt gran. I obligava a paralitzar tota la construcció de la ciutat, deien, des del govern. Després de les al·legacions, queixes també del sector de la construcció, va acabar revisant a la baixa aquesta Confederació Hidrogràfica. Va dir, d'acord, un total de 1.600 hectàrees anegables, que segurament serien més. Per tant, és el que diem. I es poden fer obres, com se va fer a València, que es va desviar el riu, perquè l'última inundació que va afectar València el 1957 van decidir fer un canal per treure el riu de dins de la ciutat. I menys mal que van fer això, perquè si no, aquestes inundacions per la Dana hagués sigut molt més dramàtic. Però el que passa no és que tot és inundable ara i hem de treure totes les ciutats i no hem de viure. Hem de ser realistes, però s'ha de considerar els perills reals, no ficar-los al caixó perquè no em convé parlar d'això, no és el meu objectiu, no vull perdre els meus negocis. S'ha de trobar l'equilibri en l'urbanisme
i en la seguretat de les persones. I ja per acabar aquest espai avui, segueixo preguntant, es parla de la permeabilització de la superfície per reduir la velocitat de l'aigua, és a dir, que ens donis una pinzellada de com podem seguir pensant en mesures per evitar, per curar-nos en salut. Hem cimentat massa les lleres del riu, hem cimentat massa els punts més crítics per on el riu podria desplaçar-se i filtrar l'aigua al subsol. Per donar un exemple, ara mateix les conques i els embassaments catalans se comencen a omplir. Per què? Perquè gràcies a aquestes pluges tot el sol s'està començant a saturar l'aigua, els aqüífers. Per tant, tota l'aigua que caurà a partir d'ara, abans que es tornin a secar, aquella aigua pot fluir subterràniament i arribar fins als embassaments i aquella aigua se pot comptabilitzar positiva. Mentre està tot sec, l'aigua ve absorbida com una esponja pel sol, per la superfície terrestre. Si li donem una miqueta més d'espai, si li tornem una miqueta més d'espai als rius, a les barranques i a les rieres, quan passaran aquests events extrems de pluja en grandíssima intensitat, com ara, que ha plogut, que plou un any i mig en 14 hores, no se sap, diguéssim que és impossible fer que filtri tot, però segurament que és un gra que ajuda a arribar a la solució. Per tant, hi ha moltíssimes coses que es poden fer, però s'ha de voler i s'ha de començar... Per tant, parlem de permeabilitzar, Permeabilitzar. És un de les solucions que ha sigut podem trobar. el major inconvenient que ha hagut en aquestes inundacions, perquè l'any 1982 va ploure la mateixa quantitat d'aigua, però fa 40 anys ni està en les vies de l'AVE, ni està en l'autopista, que són barreres longitudinals per molts quilòmetres, ni estaven tan construïdes les zones industrials que se fiquen a la zona plana, perquè et va molt bé, perquè arriben els camions, però són inundables. I tot allò, el cement, fa que l'aigua corri. A part que ja tens el problema orogràfic de l'interior de València, que arribes des de les planes costeres i en no res comences a pujar les muntanyes de la serralada ibèrica. I és molt muntanyós i això fa que corri molt l'aigua. Si tu no ajudes a que es freni, a que es dreni una miqueta, a que es permeabilitzi el sòl, correrà molt més. El cement, pels carrers, com va l'aigua? Corrent, no es pot filtrar. Hem de buscar que la terra sigui altre cop permeable. I com sempre, la pedagogia també, allò que deies de la gent ha de que no, per voler salvar el cotxe no han de perdre la vida. En seguim parlant, la setmana que ve parlarem d'un altre tema, però també podem seguir investigant maneres d'anar-nos preparant per aquestes desgràcies del medi. I ho farem, ho farem. Molt bé. Crec que aquesta ha sigut una bona lliçó impactant, però esperem que no hi hagi de ser més vides. Moltes gràcies, Ivan. Ens veiem la setmana que ve. A vosaltres. Adéu, bona setmana. Adéu, bona setmana. Adéu.